És a dir, que quan tu de la perifèria vas a l'espai central, fas com aquest senyor i dius els meus fills són catalans, i ell ho diu en català. I aquest espai, a Catalunya, és molt important que sigui permeable, i ho és, perquè quan els catalans diuen que són una societat d'acollida, estan dient això, et deixem entrar en l'espai central, és a dir, pots ser protagonista del projecte. I és important que es comparteixi el projecte. Tingueu això clar, perquè llavors no hem de reaccionar en contra si algú es vol quedar en la perifèria de la societat tenint molt tancada i molt exacerbada la seva pròpia identitat. Hem de fer que visqui còmode, que tingui drets i deures, que tingui tota la dignitat que nosaltres volem per nosaltres mateixos, que sigui també un de nosaltres votant, que tingui dret a expressar-se, però que no ens... És a dir, que es quedi allà. Si vol venir amb nosaltres a l'espai central, doncs a l'espai central una de les regles de convivència ha de ser la importància de la llengua. Dit això, parlem un moment de les consultes perquè em sembla que és el que més ens està movent aquests dies i a mi em sembla molt important de manera simbòlica que els immigrants empadronats tinguin el mateix dret de vot que tenen els catalans de tota la vida o els catalans que fa més temps que hi són. És molt important això perquè en la mesura en què els donem drets de ciutadania, ells assumiran també els seus drets de pertinença a la comunitat cultural, malgrat que ja dic, la identitat és una cosa que només tenen, o que tenen més, els catalans de tota la vida, perquè lògicament és una cosa que es transmet en família, i que es va modificant, és a dir, la identitat del segle XXI no és la mateixa que la del segle XIX. Però bueno, aquest és un altre tema. Jo crec que a Catalunya li preocupa molt el tema de la nova immigració perquè de cop i volta s'ha vist enfrontada a la seva identitat i s'ha donat que la identitat és una cosa molt flexible, molt maleable i ara en aquest moment no tenim gaire clar qui és català i qui no. La vella història d'eix català tothom que viu i treballa a Catalunya ja no serveix, perquè a més és obvi que no. L'altre dia estava a Mollet predicant i vaig baixar del tren i em sobrava un moment i dic vaig a prendre'm un vinet. Sí, bueno, eren les 8 del vespre i llavors vaig entrar en el primer bar que vaig trobar en el passeig, anava cap a la llibreria a presentar el llibre i entro i em veig tots tios i tots àrabs, musulmans, amazics, jo què sé. Segons la teva estadística devien ser amazics. I llavors em vaig sorprendre i dic, escolta, tots mirant-me a mi, llavors dic, ostres, quina situació més incòmoda. Dic, bueno, però no puc marxar perquè és una ofensa de dir, escolta, no. Llavors vaig a la barra i li dic, escolta, que em pots posar un vas de vi? I em diu, no! Dic, vale, però llavors me'n vaig i vaig dir bona tarda i vaig marxar. I llavors anava caminant, dic, escolta, i com els considerem? Catalans, aquesta gent, tan estranya el nostre... I jo crec que sí, catalans de ciutadania, sens dubte. Per què? Perquè estan vivint aquí, perquè treballen aquí, perquè hi han posat aquí les esperances, perquè hi han posat les arrels, hi han posat els fills. Per tant, catalans de ciutadania sí, catalans de comunitat catalana no, si no volen ells integrar-se, jo no sé, segurament n'hi hauria una part que sí que estan integrats lingüísticament, és possible, no ho sé. Les consultes, i acabo perquè ja és molt tard. A veure, aquest és un exemple fantàstic d'una idea genial, que surt de la gent, sense manipulació política, sense interès polític. De cop i volta, algú, no sé qui ha estat la persona, perquè n'hi deu haver un que se li va acudir, però no sabem qui és, anònimament, se li acut de fer Arenys de Munt, un poble de 8.000 habitants, aquí prop, se li acut de fer una consulta popular per la independència. I això fa trontollar totes les estructures de l'Estat, fins al punt que van haver de mobilitzar, bueno, que es mobilitza la falange, que ja és molt dir, però és que a sobre l'advocat de l'Estat que hi va intervenir també era un falangista, o sigui que van sortir les podridures que estaven amagades i de les quals no eren conscients, però és que a sobre es van haver de mobilitzar el delegat del govern dient que aquestes consultes eren impròpies, improcedents, il·legals i no sé què. I fins i tot la vicepresidenta del govern, aquella antipàtica del servei, aquella també va haver de sortir a les notícies espanyoles a justificar que això era il·legal i improcedent i no sé què. Perquè a una persona se li va acudir posar en marxa una idea
absolutament genial. Bé, ara estem a les envistes de fer més de 150 consultes el dia 13 de desembre. És un privilegi als ciutadans que teniu dret a urna. En aquest moment s'estan estirant els cabells aquells que no les tenen planificades, perquè el que vol tothom és poder-se expressar. És a dir, la llibertat comença en el moment en què decideixes exercir-la. I per tant, anar a votar, posis la paraula que posis, sí o no, jo crec que massivament serà que sí, posis la que posis, estàs exercint un dret, el dret teu de construir parcel·les de llibertat. I jo que he viscut la transició democràtica us puc dir que és una de les sensacions més engrescadores que es poden viure en aquesta vida, perquè és fer el teu esforç per construir un espai de llibertat per més gent que no tu, és a dir, per eixamplar-lo i compartir-lo amb els teus ciutadans. Hem posat nerviós l'estat espanyol. La setmana que ve anirem amb en López Tena a Madrid a presentar les consultes, les 150 consultes, a les corresponsals estrangers. És a dir, que el món comenci a informar-se a través de veus catalanes i no a través de la veu de Madrid, que és el que fins ara ells feien el tam-tam i reproduïen arreu. Sabeu que a través de l'Oriol Junqueras s'ha aconseguit que europarlamentaris de nacions que comparteixen la nostra sort vindran a fer d'observadors internacionals. Jo estic segura que aquestes consultes sortiran al New York Times, és a dir, sortiran a tot arreu. Això és molt important. I després s'ha passat una altra cosa molt important que hem d'observar amb molta atenció, que és què fan els partits polítics catalans en relació a les consultes. I hem obligat al PSC i al PP a anar de bracet al marge de les consultes. I tota la resta de les altres forces voten a favor, amb més o menys entusiasme, amb més o menys convicció, cadascú s'ho sabrà. Però el PSC i el PP, jo crec que el PSC, amb molts militants a desgrat, s'han vist obligats a apartar-se de les consultes, que vol dir apartar-se de la voluntat popular. Per tant, l'Espanya, o sigui, aquells que volen més Espanya o acomodar com sigui Catalunya dins d'Espanya, se'ls està veient el llautó cada vegada més. Per què? Perquè la pressió popular a Catalunya cada vegada és més radical, és a dir, és més clara. Per tant, és més difícil de manipular. I això, aquesta parcel·la de sobirania individual i col·lectiva, l'hem de mantenir en marxa. I l'última cosa que és important d'aquestes consultes és que contribuiran a esbaldir tots els fantasmes que molta gent encara té de ai, no podem, ai, no ens deixaran, ai, quina por, ai, que trauran els tancs. No, quan arribi el moment de votar en el referèndum de veritat, un cop el Parlament de Catalunya hagi proclamat la independència, i això serà aviat, vull dir, en els pròxims anys, votarem amb la mateixa felicitat i la mateixa alegria com votarem el 13 de desembre. Hi ha una cosa molt important en relació a la independència, i és que la llibertat comença en el coco. Ens han posat a sobre una quantitat de fantasmes per frenar-nos. Els tancs, la fractura social, la gent no ho vol. Escolti, si tan segurs estan de tot això, llavors deixi'ns decidir, deixi'ns exercir el dret a decidir. Ja farem números, ja veurem qui té raó. Escolti, igual ens equivoquem, igual estem perseguint un somni que no és real, no ho sé. Però si no ens comptem, si no ens deixen passar per les urnes, no ho sabrem mai. Jo tinc la convicció que aquest moviment que s'ha posat en marxa no s'aturarà. I quan ens reunim, els que habitualment parlem d'aquestes coses amb la gent, tots tenim la mateixa sensació. És a dir, hem posat en marxa una bola, una roda, que no hi haurà manera de parar-la. I això és el que Catalunya necessita. I l'última cosa, a la manera d'Obama, sí que podem, sí hi creiem. Si hi creiem, podem. Això és la independència i la tenim a tocar. Moltes gràcies.